En estos moments, com podem veure, qualifiquem d'èxit total i rotund esta Fira de la Tapa i el Comerç de Picassent. Estem amb Concha García, alcaldessa de Picassent, que no la deixen de parar, no. És molt normal, Concha, bona vesprada. Sí, la veritat és que és molt normal, perquè ja podeu comprovar que n'hi ha moltíssima gent. Avui és el primer dia de la Fira de la Tapa i la veritat és que la gent tenia moltes ganes d'eixir. Com podeu comprovar en el recinte, així estan degustant les diferents tapes, que els diferents restaurants han volgut participar, i tot un èxit, perquè que hi ha gent, més de 30 casetes en una Fira de la Tapa i del Comerç, per al poble és important. No ens oblidem que el comerç és un motor molt important de cara a l'economia, i els restauradors també. I la veritat és que contenta i feliç de que després de 2 anys de pandèmia puguem entrar en la Fira de la Tapa i del Comerç. Com ja estàs pegant una volteta per tota la fira, què és el que t'està dient la gent? Què t'estàs trobant? Doncs pues mira, la gent està dient que està molt bé, perquè és el que t'estava dient. Després de 2 anys tenia moltes ganes d'eixir. Ara acabem de vindre d'un acte també que hem tingut en l'esplanada de l'ermita. Ara després van els moros i cristians. És a dir, que avui és un dia... clar, anem a celebrar les festes de la Miraculosa, que fa 2 anys que no les hem celebrades. I per nosaltres també la Miraculosa és una festa gran. Aleshores, la Fira de la Tapa, moros i cristians, castells, activitats, tallers, processó, grup de danses, totes les activitats al voltant de la Miraculosa, i la gent, ja t'he dit, com tenia moltes ganes d'eixir, jo n'estic segura que ho tindrem tot ple de gom a gom. La veritat és que mirem els carrers, no? Ara que estem en Picassent, pensem en aquests 2 anys de paró, 2 anys en els quals els carrers estaven totalment buits. Pareix mentida, no? Pareix que hem recuperat de moment, no? Eixe 2010, hem tornat. Sí, la veritat és que si tu ara vas i mires cap arrere i dius he passat un somni, però jo també t'he dit que no era un somni, perquè evidentment jo tenia que estar treballant, tenia que estar al peu del canó, i quan jo veia que ni un cotxe, ni una persona, vull dir, ningú, estàvem en un poble fantasma, no veies ni passar camions, ni cotxes, ni per les autopistes, ni per el bypass, i ara tires la vista enrere i dius, hem passat molt, però afortunadament estem aixint. Concha, enhorabona per este gran èxit de la Fira de la Tapa del Comerç, per aquestes festes de la Miraculosa, per tot el que està preparat per a este cap de setmana, que no és res més que tornar a Picassent d'aquesta normalitat anunciada. Gràcies i enhorabona. A vosaltres. Concha García, alcaldessa de Picassent, que està en estos moments disfrutant d'esta Fira de la Tapa i del Comerç de Picassent, que està seguint tot un èxit.